Els esportistes professionals necessiten molta dedicació, paciència i, a vegades, molt sacrifici. Però, clar, arriba una edat que tot això canvia. Han de baixar de nivell. Avui, aquí, a la Nit dels Savis, parlarem de persones que han estat a l'èlit de l'esport dels anys 60, 70 i 80. Comencem perquè ho tenim tot preparat. L'esport és tota aquella activitat en la qual se segueixen un conjunt de regles, amb freqüència duta a terme amb afany competitiu. Arribar a ser un professional de l'esport requereix esforç, perseverança, temps i unes condicions específiques per a cada modalitat que es vulgui practicar. Una vegada les persones es fan grans, la pràctica de l'esport canvia. Hem de valorar l'estat de salut, escollir un esport adient a les condicions físiques, no fer sobreesforços, ser regular en la pràctica de l'exercici i, sobretot, escollir un esport que ens motivi. Avui, per parlar del tema aquí a la Nit dels Savis, ens acompanyen el Josep Dinarès. Josep Dinarès, olímpic i hockey, herba Roma l'any 60, l'any 64 i Mèxic 68. Canviem d'un altre esport, ens anem a l'aigua, a la natació. El Toni Codina, olímpic de Tòquio 64 i també posteriorment va ser entrenador. El Narcís Serrat, alpinista muntanyenc, va fer l'ascensió a l'Everest l'any 82, ha estat a diferents cims europeus i fins i tot ha anat amb esquís a la Aconcagua l'any 80. Esquiador representant de la Federació Catalana i també l'espanyola. I per acabar, el Manel Esparza, ciclista de la dècada dels 70, ha participat en 8 voltes a Espanya, ha fet 3 tours, 2 giros, 9 mundials i segur que alguna cosa més que ara ens explicarà. Avui el públic avui és molt esportista, perquè clar, com el tema ve d'esports, ens han portat un públic del centre excursionista i altres llocs que també fan molt esport, que a la segona part anirem amb tots vosaltres, que segur que ens explicareu moltes coses i tindreu preguntes molt interessants. Anem a començar amb la taula, perquè avui promet, perquè clar, tenim 4 persones que han estat a l'èlit, que han estat professionals, que han estat molts anys dedicant-se a l'esport, però jo voldria preguntar-los, vosaltres que heu assolit aquests reptes tan importants, què va suposar per vosaltres arribar tan lluny? Per exemple, el Josep, vas estar a 3 Olimpiades. Això doncs es diu molt fàcil, eh? Bueno, és qüestió de ficar-t'hi, home. Home, t'hi vas ficar molt, eh? Sí, bueno, tot va venir una mica lligat, vull dir, tot va començar potser dels Escolapis, d'aquí a Terrassa. Dels Escolapis. O era un deport amb equip, tots els que jugàvem, disfrutàvem amb el que fèiem, i tot ens hi va anar portant la vida. Va haver-hi una preselecció entre nosaltres mateixos, i els que vam anar amunt, doncs ens van seleccionar per altres coses, i vam entrar endavant. I vam entrar endavant. Bueno, aquí davant ens has portat una medalla, que aquesta medalla ens la pots ensenyar. Mira, i per què no te la poses? No, home, això no es té de posar. No es pots posar? Això t'ho han de posar, això. Ah, t'ho han de posar. Això sí. No, home, però vull dir, si vols te la poso tu, vull dir que tranquil·la. No, aviam, aixeca-la i l'ensenyes a càmera. Vale, aquí mateix. Aquesta medalla de quan és? És la medalla de Roma, la primera medalla del deport espanyol d'equips. D'equips. Va ser l'any 60, va ser l'única medalla que de Roma que hi va haver-hi. La medalla de bronze. La medalla de bronze. Sí. Carai, ja l'has guardat ben guardada, oi? Ben guardada. A més, només ens en van donar 11. 11? Els que vam jugar a la final. O sigui, tu la vas jugar. Sí, això ho tinc. Per això la tens, molt bé. Anem al Toni, el Toni Codina, doncs que també has estat olímpic amb la natació. Què et va suposar per tu tindre aquests reptes? Va ser un sacrifici, no? La veritat és que no tinc una sensació d'haver aconseguit res molt especial. Jo feia un treball diari, molt intens, em dedicava. S'ha de valorar que en aquella època o feies una activitat així o no tenies més opcions, vull dir que és un sacrifici fins a cert punt que no perdies altres coses, al contrari, que et movies en un ambient molt bo. I jo voldria dir que jo vaig començar al Club Natació Terrassa i en aquella època al Club Natació Terrassa, com que els meus pares treballaven 24 hores al dia, vull dir, un bar, un restaurant, una benzinera, a mi em van educar, va ser una educació. També voldria dir que la natació em va educar en una cosa molt curiosa, i és la igualtat en home i dona, perquè la natació no ha existit mai, la natació femenina, com a un apartat. Jo sempre dic que amb les nenes que jo entrenava fèiem el mateix, l'únic que no compartíem era el vestuari. Era inclusiu, no? Tots a la vegada. Era inclusiu. I també haig de dir que Terrassa, el Club Natació Terrassa, va servir també d'adaptació dels immigrants. Com que abans no hi havia programes de reinserció, la Comissió Terrassa era un punt de reinserció, i jo aprofitaria per dir que jo vaig compartir la meva joventut
amb els xarnegos, que era com un insult, i jo l'únic que puc dir que era gent treballadora, intel·ligent i agraïda. Que venia a buscar-se la vida. I que venia a buscar-se la vida, i jo vaig conviure amb ells, i això m'ho porto a dins com a dos valors. Aquesta integració que vaig compartir i aquest valor amb la natació. I llavors jo diria que anar a Tòquio, i ell també hi va anar-hi, era com anar a la Lluna. Com anar a la Lluna. Era, en aquells moments, anar a Tòquio era, no sabies ben bé on era, un país que on era, i la sensació era de que, a més, 24 hores de vol, passant per no sé què, però que en aquells moments era, Japó era un altre món. Però, Toni, quina gran experiència, no? Quina edat tenies? 20 anys. 20 anys anar a Tòquio, amb unes Olimpiades, déu-n'hi-do, sí, sí. També el Narcís, no has anat a Tòquio, però has fet grans reptes, abans dèiem, has escalat molts cims de tota Europa. Què t'ha suposat a tu ser un esportista d'èlit i a aquestes altures? Home, la paraula èlit no m'agrada, perquè la muntanya no la vull catalogar d'aquesta manera, però, no sé, la meva trajectòria ja és de petit, la família, i seré molt breu, família, moviments escoltes, ens van cultivar amb l'estima, amb el respecte amb la natura, i arrel d'això, llavors, entrar en una entitat excursionista, com pot ser el centre excursionista de Terrassa, que és on, per mi, tinc un gran agraïment per tot l'enfocament que he tingut i la trajectòria per anar-me derivant a anar assolint reptes que no és cot, no és allò de dir, he estat molt alt, no. Vull dir, ara vinc de Sant Llorenç i realment m'ho he passat. Impressionant. Parlaves del centre excursionista, tu, des de l'any 78, em sembla. Hosti, soc soci del centre excursionista, em sembla, els 16 anys. Més o menys. Volia fer un curset d'escalada, m'havia d'amagar el material a casa d'uns amics, perquè fins als 18 no et deixaven. El meu pare no volia signar la butlleta, el requisit per poder fer aquest curset. I llavors amb la colla, doncs mira, un dia el Pedro Forca, un dia la Neto... Anar fent escapalletes aquí al costat. Un dia pim-pam, pim-pam, i llavors la teva visió se'n va anar, i és això que un dia, el que deia el Josep, doncs, can colapi, o els que d'allò, i un dia t'agafen i dius, Narcís, voldries venir? I als 23 anys, doncs, me'n vaig anar 6 mesos al Nepal a fer la primera expedició. Catalana. Amb un 8.000. Una gran experiència, també, com deien amb el Toni, no?, aquesta edat, anar al Nepal a passar 6 mesos, impressionant. Jo no havia sortit de casa, estem parlant d'aquí, de Catalunya, i realment va ser una experiència... Impressionant com a persona, sí, sí. Enriquidora. Molt enriquidora. El Manel Esparza no és com el Narcís, que ha escalat muntanyes, però d'alguna manera sí, perquè has fet molts cims, has estat fundista competitiu i vas guanyar fins i tot etapes reines. Què va suposar per tu el ciclisme? Pues per mi és més fàcil, que tot això, que els meus companys, per mi va significar conquerir els meus somnis. Només això. O sigui, quan ets petit i comences a la bicicleta, somies d'arribar un dia a ser professional. I aquest repte era tota la il·lusió aquesta, només conquerir. I això, per mi, ja va significar tot això. Clar, però aquest somni, fer-lo realitat, vol dir moltes hores d'entrenament, molta constància, molta preparació. Abans els ciclistes fèieu 150-160 quilòmetres diaris. O sigui, és un somni, però te'l vas tindre que treballar, Manel? Efectivament. Com tu dius bé, els ciclistes es té que preparar molt per conquerir tots aquests somnis. S'ha de preparar molt, s'ha de fer molts entrenos, molt sacrifici, però bueno, si al final conquereixes tot això, et dones per satisfet ja. Clar. Per mi va significar tot això. Molt bé. Josep, tu abans ens comentaves, abans d'entrar a plató, que tu no va ser tant sacrifici, no va ser tantes hores d'entrenament. Pues com no. Funcionava els entrenaments, la preparació? No, és que aquí hi ha una cosa que difereixo bastant, que ja va bé, ells, ja. Ells parlen d'uns deports individuals, i el meu era un deport d'equip. Amb el deport d'equip, quan un s'ajuda a l'altre i més o menys dos. Però vull dir, a l'època que parlem, doncs, la gent, l'època que jo estudiava i d'això, doncs, fèiem els nostres estudis i un parell de dies a la setmana amb els clubs anaves a entrenar, que de vegades no hi havia tots, vull dir, anaves a entrenar. Ara, l'època forta va ser com ens van seleccionar i anàvem a l'equip d'Espanya, que per cert van agafar un alemany, i aquesta alemana ens va tenia les idees quadrades, aquest alemany. Bastant, sí, bastant, però bastant bones idees. Bones idees. El que passa que en aquella època aquest venia amb una forma
perquè féssim la forma física, ens feia fer una sèrie de coses que no hi havia la contrapostura. I aquí és de bon ben els mals. Clar, d'aquí ven els mals. Avui dia que veig com fan els entrenos, doncs fan els entrenos, doncs, i fan la contrapostura i la gent està bé. I tots els que vam ser d'aquella època, tots, quasi, diria el 90%, o que no té una cosa, té l'altra. Esteu una mica tocadets, oi? Estem tocadets. Clar, una mica tocadets. El Toni, no sé com eren aquests entrenaments, era molt sacrifici. Nedar molt, això sí, moltes hores. La primera cosa que té la natació és que t'has de remullar molt. Això sí, això segur, Vol dir que els entrenos meus duraven 4 hores d'aigua i una de preparació física, i en aquest sentit som pioners, diríem, jo recordo que venien a veure com entrenaven els jugadors de l'Espanyol i del Barcelona, perquè un que el seu germà jugava els explicava i no s'ho creien el que fèiem nosaltres. Clar. En aquest sentit érem pioners. Què era de diferent que els altres venien a veure? Jo t'explicaré, entrenàvem en el Poblenou, hi havia un entrenador que nosaltres vèiem que els nedadors d'allà al Poblenou vivíem a Esplugues i anàvem a entrenar al Poblenou, vol dir metro, autobús i tramvia, això d'entrada. Vèiem que els nedadors estaven a la dutxa i llavors es tiraven i feien uns sprints. I els vam preguntar, què feu? Diu, no, és que calentem a la dutxa i llavors fem uns sprints, mentre nosaltres fèiem 6.000 metres amunt i avall. Sí, aquests són els canvis, vull dir que el que ell diu de port d'equip, també en individual moltes vegades es feia una cosa així, entrenar 2-3 dies, així, passa en individual, bàsicament, com que la pròpia competició t'ho porta, et va obligant. Nosaltres som pioners en la Blume, que vaig estar en la Blume, tant amb els equips mèdics, que encara n'hi ha, els fills d'ells encara estan dels metges que teníem nosaltres en el CAR, érem pioners, diríem, vam obrir el món de que l'entrenament i ben dirigit, teníem un entrenador que era holandès, que es van posar de moda els entrenadors holandesos, n'apreníem nosaltres, però ens ensenyava el que hem de fer i fèiem les coses a consciència. Llavors, sacrifici? No. Feies el que volies, el que t'agradava. Fèiem el que volia, l'únic sacrifici era que no fallàvem cap dia i que a l'hora de començar érem puntuals. Aquest era el sacrifici. Una disciplina que va molt bé. Anem ara al carrer, aviam què en pensa la gent del tema de l'esport, aviam quins comentaris ens han fet. Pues en todo, en la calidad de vida, en que tiene menos enfermedades, en todo, en general. Bueno, yo pienso que sí, que tothom tendría que hacer esport. Cada cual a la seva, bueno, al seu, lo que pugui fer, no? Però sí, penso que sí. Home, clar, suposo que millora la salut de tothom. I a més, si és una persona activa, doncs molt millor. I si ets gran, doncs molt millor encara. Creo que es bueno hacer deporte a todas las edades y la gente mayor, pues mejor que mejor. Home, en teoria sí que ha de millorar, sí. El que passa és que no som un bon exemple, però sí, sí que millora, segur que sí. Bueno, tenen més mobilitat i no es deterioren, no es queden encarquillats. Sí, claro. Sí, sí, sí. En todos. La movilidad, la salud, todo. Baja el colesterol, baja el azúcar, baja todo. Diuen que baixa tot, jo no sé si baixa tot o puja tot, però això sí que necessitem molta, molta dedicació. Ara estàvem parlant, abans d'anar al carrer, abans d'anar a aquest vídeo, que es necessita una constància, es necessita molt entrenament. Ha canviat molt de les èpoques, abans ens ho deies, Josep, bueno, sí. Que ara tots estem una mica tocats i ara es veus algun entrenament i equilibren una miqueta més, no? Bueno, és que, per exemple, el cas del hockey, a més que ha canviat, inclús ha canviat el camps. A l'època, parles a mi, era herba natural. Natural, la tècnica del hockey és completament diferent ara que la d'abans. Vull dir, abans si eres tenia de parar la pilota, ja no cal que es pari la pilota, vull dir, són diferents, saps? I han acabat amb aquests camps sintètics, abans si podia un equip que corria en 4 o 5 n'hi havia prou, Ja n'hi havia prou. Ara han de córrer tots, Ara tots a córrer darrere. Tots a córrer, i esclar, la forma física és molt diferent. S'ha canviat. Això que parlàvem també dels estiraments, a l'època meva no sabia ni el que érem. I ara a tots els esports hi ha estiraments, Ara, i fa temps, que a tots els deports l'estirament era el número 1, de les coses. O sigui, tu veus que sí que ha canviat des dels anys 60-70 cap aquí. Tu, Narcís, en el món de l'escalada, el món de la muntanya, tu creus que ha canviat potser més tècnicament o com... Home, han canviat bàsicament els materials. Estic parlant de la primera...
el meu cas no el vull aïllar, no sóc ningú, vull dir, hi ha altres persones que podrien estar aquí al programa, però vaja, vinc com a representant, en tot cas, que sí que puc dir que de la primera expedició meva del 78 a les que s'estan fent actualment, doncs és del desplaçament. La primera expedició nosaltres la vam fer amb dos camions des d'aquí a Terrassa. Vam marxar 6 mesos fora de casa. Un mes fins a arribar a Katmandú, un altre mes de Katmandú a casa, són dos, i la resta, doncs, la marxa d'aproximació, els portejadors. Ara, els alpinistes d'èlit, els que van o que hi ha cases comercials que aposten per ells, doncs els agafen amb helicòpters, els posen al camp base, ja els materials són molt lleugers, les fibres són estudiades, el calçat, materials d'anclatges i això és super lleuger i això facilita l'ascensió. Però en fi, no vull parlar materials, tècnica ha canviat, evidentment, però la base és el cos. És el cos i la persona. I una persona que volia dir, en tot cas podem compartir, és la part psicològica, la part... Amb coses d'aquí potser, no ho sé, també, sempre però hi no és, tant. Però per mi el físic és important, ja és una de, per descomptat que totes les modalitats que estem aquí representades, el físic les de tenir en condicions, psicològic... i la part de col·lectiva, de solidària, de grup, d'equip i psicològica, perquè, no sé, vam anar a Tòquio, vam anar a no sé on, i potser anaves amb gent que no coneixíeu, m'entens, amb aquestes seleccions. Jo he estat amb expedicions que ens van trobar, em truquen tu, que voldries que aniria... I ens trobàvem més abans i havies de compartir en condicions molt extremes, molt difícils, i la convivència costa conviure a casa amb la parella, pues imagina't, i dius un grup tu, me'n vaig a dormir i allà no, m'entens? Vull dir clar, que... clar. Però tot això aprens com a persona, jo crec que madures. I el que dius tu, Narcís, que està molt bé el tema psicològic, perquè tu, Manel, psicològicament, fer un tour, fer volta, giro, campionats mundials, has d'estar molt ben centrat, eh? Has d'estar molt ben amoblat, no? O com ho veus tu? Per fer aquestes curses, primerament, has d'estar centrat psicològicament, com tu us dius, molt potent, molt fort, perquè si tu arribes a una cursa amb unes idees de com abans es feia el ciclisme, és que tu abans parlaves del canvi, de com ha canviat l'esport d'abans ara, no? Pues jo et puc dir el món del ciclisme que ha canviat al 100%, no? Abans un ciclista, els materials, sobretot el material, roba, bicicleta, preparació i sobretot ara... Abans un ciclista competia tot l'any, o sigui, tu anaves a una volta, començaves a córrer la Volta a Andalusia, Setmana Catalana, Volta a Catalunya, totes, i tu anaves a competir i a guanyar en totes les curses. I anaves empalmant una darrere l'altra. A guanyar. Sí. L'altra cosa és que guanyessis, no? Ara no, ara és diferent. Ara, per exemple, els corredors fan giro amb el pensament aquest que tu deies, centrat només en el giro i es preparen tot l'any per córrer una cursa, el giro. Les demés les fan de preparació. Per això les altres curses poden anar a córrer d'una manera, però aquí sí que has d'anar a preparar psicològicament, aquí es preparen perquè corren el giro. Uns altres fan el tour i basen tota la preparació durant tot l'any a córrer el tour. Molt específic i molt concret, i sabent les problemàtiques de cada lloc d'aquests, d'Itàlia, d'Espanya... A tu el que t'agrada més és el giro, ja ho sé. A mi m'agrada el giro. Per què t'agrada el giro i no la volta o el tour? He fet 8 voltes a Espanya i m'encanta córrer aquí a Espanya, es corre d'una altra manera, però el giro és una cursa especial. Allà a Itàlia es corre d'una altra manera. Estan més preparats. Més preparats que aquí, és la segona cursa del món. Allà a Itàlia es viu d'una altra manera el ciclisme, allà apoyen el ciclista, la gent a les carreteres, els ports, ho viuen d'una altra manera. I tu te fas partit d'aquestes coses, de la gent. Et contagia tot això. Sí. Aquí a Espanya és més fred. És una mica més fred. Sí, bastant més. Toni, què anaves a dir? No, tinc una anècdota sobre el que ha variat els materials. És evident que han variat tots, per exemple, el que diu el hockey, no és el mateix jugar amb una herba que variada, que ara saben que és fixa. Tot això ha millorat moltíssim. A l'extrem, que amb natació, ha passat una cosa molt curiosa, fa uns anys enrere, que es van treure uns banyadors complets nous que tenien un efecte flotador.
i llavors fins que es van donar compte que això beneficiava no en el millor, sinó amb el més pesat, o sigui, no beneficiava. I ho van tindre que treure i anul·lar-ho perquè anaven millorant tant que al final era com un flotador. I el resultat va ser perquè totes aquestes millores al final, igual a tots tenen les mateixes condicions, però en aquest cas creava una desigualtat entre el nedador molt musculat i molt pesat, que amb natació no és el millor, i aquest el beneficiava, en canvi el que ja flotava molt, flotava tant que llavors ja ni trobava l'aigua. Les van tindre que anul·lar, que eren rècords del món hi ha hagut un verdader problema perquè treure aquest banyador. L'evolució tècnica, nosaltres a Tòquio hi havia el Ains amb 100 llisos, que va fer 10 segons en terra de sorra. Si aquest li haguéssim posat la terra, l'ara sintètic i amb els claus, potser he fet 8 i pico. Més volat aquest. Però clar, ara tots estan en aquestes condicions, i aquestes condicions de millora, per exemple en ciclisme, les carreteres ara són millors, el material de pujar, tot això és en benefici de l'esport. L'única cosa que no estic d'acord, i no sé, jo em poso en un terreny que no em toca, que sempre han dit que el ciclisme, la duresa obliga a dopar. Jo tinc l'experiència, i és així, que no obliga a dopar, serà qui vol, perquè al final la carrera, jo veig les carreres per la tele, ho vaig a veure, a mi m'és igual que siguin 220, que siguin 200, jo veig la competició, i amb natació, que és una de les coses que sempre poso exemple, fan una competició de nens petits, i la gent vibra, o sigui, la competició és la competició, el que llavors tots corrin més, segueix venint la mateixa competició, o sigui que el dopatge ha sigut una cosa molt negativa perquè al final ha traslladat més velocitat, però la imatge és la mateixa. És la mateixa, Manel, no fas cares. Sí, no, jo no estic d'acord amb això que el ciclisme t'obliga a dopar. No, diuen. Jo no sé qui ho diu, però està molt equivocat. No tan sols el ciclisme, perquè el ciclisme, desgraciadament, tenim la fama que ha sortit molts corredors, és veritat, que s'han dopat i han donat positiu i tal. Però també és que el ciclisme fan 1.000 controls a l'any i els altres esports no fan. Potser, Manel, és l'esport més controlat. Aquí està la diferència, que al ciclisme li fan controls i als altres esports no. I per aquí la fama que el ciclista es dopa. No, no. No és que es dopi, és que hi ha més controls. Ni necessita dopar-se. És més controls i n'enganxen més, és normal. Ah, home, perquè fan controls. Si no fessin controls no enganxarien a ningú. Jo no vull discutir sobre això, però sempre, diríem, el problema no és que el ciclisme el controli més, serà que els altres no els controlen. A mi em sembla bé que controlin. Perdona, actualment em sembla que controlen tots els deports. Avui dia es controla tot. Com a mínim tots els deports olímpics. El que van adelantades les coses. Inclús veus els diaris, aquests futbolistes també que se'ls presenten. Per tant, uns... A mi que amb natació hagin enganxat gent ja m'agrada, perquè jo no vull gent tramposa. Jo m'agrada, lo del doping. És sèrio. Jo suposo que la gent no va dopar de l'Himalaya, no? Sí, no. Home, prenem barretes energètiques, prenem unes substàncies que t'ajuden a superar. Perquè l'alimentació també és important. L'alimentació és bàsica, evidentment, t'has d'hidratar molt, però sí que hi ha unes substàncies, unes coses energètiques. Que són necessàries. Però fixem-se que... És una alimentació. El tema ciclisme actualment... Clar, veus un tour, veus un giro d'aquests i dius, hòstia, és que per suportar... Aquest senyor ens dopa. Anant per Sant Llorenç a caminar, ens fan anar a Cal Carter a prendre botifars i coses... O cal dir que Cal Carter és un restaurant de mur, eh? Per suportar un giro, i a més és que us tinc una apreci, una estima i un valor increïble, perquè en parlàvem potser a l'inici que els treballs d'equip són d'equip, són piramidals, el nostre cas, no?, amb expedicions... Vull dir, sempre ho hem dit, el que arriba a dalt no arriba una persona, ni dues, arribem tots, és un conjunt d'esforços, perquè si un no està baix, un no està al camp 3, un no està al camp 2, i amb ciclisme, quan et donen la sortida, és el Manel Esparza que ha de lluitar fins a arribar, saps? I si el Piqué un dia ha anat de marxa i li fot a la bimba i li envia l'Iniesta... Jo dic... Molt breument, Manel, que anem a pausa. Us valoro moltíssim. Tu has dit que has valorat que per córrer un giro i tal, que es necessita, has insinuat que potser sí que es pot necessitar alguna ajuda. No, està la preparació. Per córrer un giro s'ha de preparar. S'ha de preparar la cursa que fas. Una preparació adequada per al giro. Ja està, no necessites cap més. Sí, necessites, esclar, com tu dius, les barretes energètiques, una alimentació, una medicació també adequada, medicació. Perquè el ciclista en una etapa pot perdre 4 quilos, l'endemà has de recuperar, per tant has de tindre una recuperació
que has de recuperar no amb el menjar, perquè la gent diu, menjant no es recupera 4 quilos cada dia, sinó has de tindre les vitamines, però que aquestes vitamines no és doping, és unes vitamines per recuperar, és una recuperació, i has d'estar preparat. És la preparació que portes. Bàsic. Una altra cosa és que ara ha canviat tot molt. Abans un ciclista guanyava uns diners i ara guanya, es fa ric. Després en parlem d'això. Ara anem-nos a recuperar de tot això, del Piqué, anar de marxa, el dopatge o no. Ara fem una petita pausa i parlem de tot això, que estem molt entretinguts. Fem una pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies.